El que fem ara és parlar de la Fira del Camí Ral de Vilanova del Camí. Són ja 24 edicions i des d'aquest divendres i fins diumenge doncs, el municipi s'omplirà d'activitats, firaires i artesans per celebrar la veneració de Sant Hilari de Poitiers, patró de Vilanova. En parlem amb Jordi Barón, regidor de Promoció Econòmica de Vilanova del Camí. Bona tarda, Jordi. Hola, bona tarda. Parla'ns una mica d'aquesta fira. Ja és una fira que té molts anys. Una mica de com neix i què té d'especial aquesta fira? Bé, doncs, com comentes, aquest any celebrem la 24a edició. 24 anys celebrant doncs, la Fira del Camí Ral, que es desenvolupa en el marc de la festivitat del que anomenem aquí a Vilanova com la nostra festa major d'hivern, en honor al nostre patró del municipi, que és Sant Hilari. Per tant, ja fa doncs, 24 anys enrere es va començar a desenvolupar doncs, aquesta festa a l'entorn del nostre camí ral, el camí doncs, que conduïa cap a Barcelona des d'èpoques medievals, i per tant el que vam fer doncs, va ser posar un valor a aquest carrer major, no? I fer doncs, tota una mostra, una exhibició doncs, d'artesania, de firaires, de productes també del nostre municipi, no? I en definitiva doncs, crear tot un espai en el qual poder recrear doncs, aquesta època més medieval, no? Del passat, i que tota la ciutadania se la fes seva i que qualsevol persona, doncs, tant grans com petits, doncs, poguessin participar, poguessin gaudir. No? Per això avui en dia, doncs, si em preguntes, per exemple, no? Què es podran trobar la gent aquest diumenge si venen a la Fira del Camí Ral de Vilanova, doncs el que es podran trobar doncs, és des de 9 del matí fins a 8 de la tarda, tot el carrer de punta a punta engalanat, ple d'oferta, com estem veient aquí les imatges, doncs, de tot tipus de productes artesans, de productes doncs, de menjar, com poden ser formatges, com poden ser embotits, però també doncs, una mostra dels artesans locals que tenim nostres d'aquí del municipi, de Vilanova del Camí. També tenim un espai reservat per entitats i tot això ho combinem doncs, amb espectacles. Espectacles de caire medieval també que succeeixen durant tot el dematí. I cap a l'entorn de les 12 del migdia tenim una miqueta el que és l'espectacle, no? El plat fort, que aquest any doncs, fem una recreació, cada any, des de l'any passat, intentem agafar doncs, un episodi històric que ha succeït en el nostre municipi doncs, en algun moment, i aquest any el que fem doncs, és recrear l'arribada del tren, no? Fa 130 anys, no? Perdona? Parlem de l'arribada del tren. De l'arribada del tren, exactament. Que va ser el 1893, ara celebrem 130 anys, i per tant, doncs, quina millor manera que fer-ne doncs, una representació, una recreació de com va poder ser aquesta arribada amb un espectacle que participen doncs, més d'una quinzena d'entitats del nostre municipi i que es durà a terme doncs, amb un centenar de persones, d'actors i que faran d'actors i d'actrius doncs, que formen part d'aquestes entitats. I aquest any també compteu amb una visita dels veïns i veïnes de Pozo Alcón, a Jaén. És un agermanament que heu fet, una mica com... En què consisteix aquest agermanament? Com... Bé, aquest agermanament ja fa temps que s'estava gestant. A Vilanova del Camí tenim una bona part de la nostra població que en el seu dia, doncs, sobre els anys 60, van arribar a Vilanova de procedència d'Andalusia i la major part doncs, procedeixen d'aquest municipi de Pozo Alcón, de la província de Jaén. I aquest any doncs, el que fem és la signatura de la Carta d'Amistat doncs, per consolidar aquest agermanament en Pozo Alcón, al qual rebrem la seva visita d'una cinquantena doncs, de persones que vindran, les quals l'objectiu principal és que es produeixi doncs, un intercanvi cultural. Per això els obrim les portes de Vilanova del Camí doncs, amb una de les millors festivitats i més concorregudes que tenim al nostre municipi, que és la Fira del Camí Ral, i de la qual també esperem doncs, que puguem enfortir els nostres llaços d'amistat i també doncs, que es pugui puguin produir fins i tot intercanvis doncs, de caire comercial, que és quelcom que també intentem treballar doncs, amb els agermanaments que a Vilanova tenim. Bé, no sé quin perfil de visitants rebeu, si som gent de la comarca, gent de fora... Tenim gent de tot. Evidentment, el Camí Ral està molt participat i concorreguda per gent de Vilanova del Camí, però ens visita moltíssima gent de fora de tota la comarca de l'Anoia i també de la província de Barcelona. És a dir, podríem dir que tot Catalunya cada any hi venen moltíssimes persones. Estem parlant de més d'unes 5.000 persones que concorren i passen per la fila durant tot el dia. Molt bé, doncs Jordi, moltes gràcies, no tenim més temps. Gràcies per ser avui aquí al torn de tarda i que vagi molt bé doncs, totes les propostes que teniu aquest cap de setmana.